Que s'ha revolcat aquest beneit? He donat amb el pedal, tio. Què fas, tio? El pedal amb una real. La mare? Amb aquest. Joder. Què ha passat? S'ha revolcat, s'ha enganxat amb un pedal. Ari. Ai, jo vaig... M'han posat pastilles noves al darrere i poca frena pa vingut. Ei, està full, eh? No me'n recordava. Ah, si l'avi està encara descansant. Avi, què fas? T'estàs tacant un gel? Me poso així, no és que estigui jorobau, és per gravar, eh? Mira, avui hem vingut amb en Harry. Hem vingut amb la superjefa. Avui ben rampada, no és jefa només avui. Però vinc ben L'avi volador. Això sí, vens en camisa, que és un altre rotllo. El senyor aquest que diu que s'ha enganxat 4 quilos. Però no passa res, perquè diuen que en Furti s'ha enganxat 10 quilos i sembla un puto cheto. Mira, és com el... Cheto! On està el Cheto? El cheto, no sé, tu miro els teus pantalons i me recorden a en Furti. Furti! Allez-y. Allez, c'est parti! Voleu anar? Jo aniré chill, eh? Hòstia, sí, tio. Uah, vaya curva liada. Tranquilidad.
Ui, que no era per aquí, que era per la dreta, boig. Buah, està brutal, nanos. Està increïble. Sí, no m'acaben d'agradar totes, ho ha fet molt més lent del que era. Sí, abans era més xulo, Sí, però bueno. Hi havia un tallat molt guapo, que et va anar per la dreta. Sí, aquell no sé si té Una gaire. pedra que passes per sobre, ara un mica guarro. Complicada. És guapo, Està guapo, està guapo. Per on és ara, Ramon? Doncs no ho sé. M'han dit que aquí a la dreta, però... I és que no tocaré la bici una setmana, ja estic nerviosa. Ja. Però tu segur que ho gestiones millor que jo. Quasi surto de boques ja. Jo en un lloc que no tenia gaire res quasi surto de boques. Ja, jo també. Alguns llocs, Brutal, és guapíssima, Joder, tio. És brutal, Ui, aquestes pedres s'aguanten més del que et sembla, no? Sí, aquestes són bones. Sí, sí. El El que passa que a vegades surts d'allò d'una mitja curva en sé que te trobes un roquet en allà, jo una no m'he anat de boques de miracle. Tenim un motiu per tornar. Ui, tant. A mi m'encanta aquesta baixada, ja tornaré ja. Demà perquè haig d'anar a l'avituallament de les Parxades, si no ja tornaré a ser aquí. Ja t'ho dic ara.
Joder, ja veus. Ah. Aquí és on te deien que no flipessis, que si sorties... Home, però t'has de flipar molt, per sortir de boques aquí dalt. No? Passa que aquestes pedres que ha ficat aquí, tio, per girar... Vols dir que no en sobra alguna? Saps? La sortida per allà no té res, no? No. I per calar ho veig complicat ara. Sí. Torna enrere i torna a fer-ho sencet, i tu. No? Aquí sí que té. Aquí, a més, hi ha aquesta pedra aquí dintre que, hòstia, per girar aquí... Sí. Això és xungo de collons. Jo, més que el que va fer ara l'Arnau, que també, és això d'aquí dalt, Però és que jo crec que si vens des de dalt ho faràs fluid i ja està, No és recte, tio, per aquí recte. Home, recte sí, però t'has d'enfilar aquesta pedra. Però clar, ja t'està forçant a anar cap allà, perquè mira, tota la filera de pedres que t'ha ficat el tio aquí, saps? Això és el que deia en Uri, no? Això és el pas aquell que deia en Solde, que en sec ho va veure superxungo. Tu li has tirat o què, Harry? No. Joder. No, perquè avui vaig mig cagat. Vaya perspectives de merda que m'esteu donant, no, cabrons? Fot-li, tio. Sí, fot-li, va si em mates, no? Ramon, ho pots fer sobrat, tu, això. Sí, bueno, no és que hi ha una escala ja bastant cabró, on està en Harry? Bueno, has de tibar bastant. Sobretot surt del mig. Faig un vídeo? Fins que no arribis aquí encara et queden un bon rato. No, ja ho sé, però... Jo el tema que veig és com girar aquí, això, el primer, saps? Aquest? Sí. Jo he pivotat i Sí, clar. aquí. He vist això i és com... Jo el recte d'aquí no el veig gaire xungo, ara amb aquestes condicions del terra, si estigués sec, Sí. ojo, però ara amb moll jo crec que es pot fer bé. El problema a mi és girar aquí. Aquí? Aquí, on estem ara. Bueno, problema. Aquí el que tens... Epa! Perdona! Aquí arribes i has de fer així, saps? És que aquest roc d'aquí, què pinta aquí, aquest roc? No, això està... En veritat, s'ha descalçat o...? Què, nois? Va, a veure si li fot algú. És que aquí al final, aquí arriba superfrenat, pum, la cara i ja està. Sí, jo no té problema. El problema és girar aquí dalt. Què tal? Què tal? Molt bé, i tu? Bé, Estem mirant això, que és nou, és brutal, Sí, molt sí. guapa, tio. Però aquest punt aquí... Sí, aquest punt és molt... Ens ha quedat aquests rocs aquí. I no tens molt de És que aquests rocs, la veritat, no sé si calen, Aniria més sense aquest roc? Si és que sense aquests rocs El que seria... està intentant fer és que la penya no... Clar, vagi no, lent i si vens a perquè és cegues que no fotre... si entres fora aquí, no la pots girar i te'n vas exacte, tio. Sí, et juga amb això, que vagi pivotant i tal. Sí. Fer-ho recte per on està l'aina, què?
Sí, però és el que diguem, que t'embales molt i com t'equivoquis en allà, te vas directe al forat, ja t'enterren en allà, tiren 4 pedres i guita, ja queda més fàcil tot, eh? Però està guapa, eh? Molt, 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 està brutal. I tècnica, està molt Molt, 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 m'agrada molt. Assemblees pel far. Què hem de fer? Què hem de fer? Trempar i quedar bé. Ho tirem o no? I tant, i tant. Provem. Va, fot-li, va. Tu vols fer el giro o fas directe? No, el giro encara no. El giro... Que demà tinc esparxada, tu hi vas o no? Sí, jo l'avituallament, nano. El primer avituallament ens veurem allà. A quin serà? Sí, home, a 12 quilòmetres. Si no arribes a 12 quilòmetres... Serà el millor avituallament mai. Tenim nocilla, si vols. Tenim de tot. Va, pues gas. Joder. És que aquell és com és puta. Tot és puta aquí. Sí, no, bueno, sí, el problema... Però si el problema... Si vens sense pivotar, l'angle és molt puta, saps? El problema és encarar tot això, saps? Què te vull dir? Que si tu vens amb una bici recta no estàs fent encarar, que aquí hi ha pedra a sobre. Jo vull calar. Estic gravant, petit. Va, Ramon, ja ho tens. No, però és que jo vull fer-ho una mica seguit, perquè si no... Tal com venia aquí, me'n vaig a la pedra d'allà. Clar, és el problema. Està xungo, eh? El que dic jo, Harry, que és recte. Sí, clar, recte, però... No, ho han posat pedres i merdes perquè no puguis. Que a sobre vindries amb molta velocitat, aquí. Però també és bastant recte, Si tu no, m'ho parto. Sí. No, si el problema és calar aquí. Des d'aquí, Ramon, aquí on tinc la roda jo. Ja, però... Has intentat pivotar Ja. en marxa i realment has de fer pum, parar, pum i deixar. Ja. Diu-me que això irà al Friday Fair. Cabron. Puto avi cabró. Que no, que en Ramon s'ho fa. No, ja sé, que s'ho farà ja. El problema és que no ho faci... ho hem de fer rubber side down, que diuen, Vull enganxar aquí i no puc. És com es mata la gent. Si estigués aquí calat ja... Això, recte aquí on soc jo, és aquella pedra, la pots tocar, i te'n vas a tomar pel cul. Sí, però clar... Si no ho veus clar, Ramon, Sí que ho veig clar, sí. El problema és arrencar aquí bé. bueno, de fet fa sol. Sí, però s'ha de fer, és fluid, si no... O sigui, el tema és la curva de dalt, la segona no me preocupa. Jo també ho veig clar, com ho faré. És igual, però mola. Va, vinga, posa cara de velocitat. Va, sí, així. Va, sí. Oh yeah! Highline, ué, què ha passat? Collons, que és estret això, la mare que em va parir. Jo he tocat amb l'ombro, amb el peu a baix. Ei, brutal, Sí, molt guapo. Com mola.
Brutal! Iu! Com mola. Sí, això és... No, venia per aquí. Ara el segueixes. Quin espectacle de córrer el nano. Uah! Brutal. Sí, aquí. Ara fins a baix de la pista. Ale! Sí, aquesta corba en cursa, nano. Yeah, boy! Brutal! Ah. Que guapo, tio. Xulo, aquestes curves contrapalotades. Molt guai. Anem. Va. Ai, però que em falta una genollera. Què fas? Vull fer com en Jeroni, però no. Va, vinga. Ui! Joder, espera, com estan? Que hi ha aquestes ulleres, tio. Està guapa, tio. Molt. Va, anem! Vaig darrere o què? Sí, clar. So
uns cracs! Awesome! Molt bé. Molt bé. Bé. Molt bé, recepció, no he notat res, eh? Sí, no sé. No, res. Un vídeo! Estem a caure de la pressió. No, no. Tu vas creuar de tot arreu, eh? No la piloto tan bé. No la piloto Ja, tan bé. bueno. Uala! Hòstia puta! Mira que no anàvem gaire brut. Uau! Doncs ara ja sí. No la piloto tan bé com la Ransom. Bueno, Ara amb el peu. ni tan mal. Oh. Buenísima. Has fet com uns petits dobles aquí. No, sí, molt bona, Sí. tia. Guai, guai.